Bé, què hem dit? Que el rap és ritme i poesia. Ara què falta, sí? La part del ritme, perquè la poesia ja està. No? Bé. Veiem. Això és un programa de producció, sí? La lombreta meua. Està sonant soles la melodia. Per què? Què anem a fer? Tots. Sí, però... Sí. Perquè si jo soc us ajude, sí que podem, no? I després ja anem així, o què? Sí. Què diu? Al principi què diu? Què diu? Va, què diu? Anem anant. I després de tot, l'amor. Quina sort, coll de figa i morra tot. Bé? Melodia. Què faríem així? Com encaixo jo esta lletra en esta melodia? No té bombo i caixa aún, eh? O sea, jo està batejat. Pum, pum, clar. Melodia. M'agafen el ritme, ¿vale? I després de tot l'amor. Quina sort. És com si llegíssim el ritme. Calma. Els anuncis de la tele? No. Val? Una. Dos. Però no hi és. I després de tot l'amor. Quina sort. Vosaltres. I després de tot l'amor. Quina sort. Una vegada més. I després de tot l'amor. Quina sort. Coll de figa i morro tort. Ara tot. I després de tot l'amor. Quina sort. Coll de figa i morro tort. Una altra vegada? Però un momentet, escoltem la música. Un momentet, ja que escolta la música. 3. I després de tot l'amor. Quina sort. Coll de figa i morro tort. A veure? Ah, però jo continuo. Si jo no dic res, continuem, sí? No, tranquil·litat. Una vegada, sí? I després de tot l'amor, quina sort, coll de figa i morro tort. Una vegada més. I després de tot l'amor, quina sort, coll de figa i morro tort. Bé, i ara, sí, no fem així, després de tot l'amor i fem... Ei! I després de... Diafragma, sí? I després de tot l'amor, quina sort, coll de figa i morro tort.